L'úter de la dona està format per dues parts, el coll uterí i el cos uterí o matriu, que està revestit per l'endometri. Les dues parts poden desenvolupar dos tipus de càncer diferent. El del coll uterí es produeix per una infecció del virus del papil·loma humà i està associat a les dones joves. En canvi, el càncer d'endometri és característic en dones amb la menopausa i encara se'n desconeixen les causes exactes, tot i que està vinculat amb el sobrepès, l'edat avançada i els desequilibris hormonals que comporta. Estem a l'edifici de la Biblioteca Pública de Lleida i durant molts anys va ser l'edifici de la maternitat. I l'he escollit perquè la maternitat reflexa una cosa molt important de la dona i amb la maternitat és molt important un òrgan, que és la matriu, que és l'úter, on hi ha tumors que són molt freqüents i que creen problemes a moltes dones. Xavier Matías Guiu és cap del grup d'investigació de patologia oncològica de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida, del que també n'és el director. El doctor Matías Guiu ha dedicat la seva recerca oncològica al càncer de cos uterí. Cada any se'n detecten uns 700 casos a Catalunya i si es tracta en una fase inicial, la malaltia se supera en gairebé tots els casos. Perquè és un càncer associat a un nivell de vida elevat, a envelliment, a obesitat. És el càncer que veiem amb les dones que ja no han tingut la regla i molt freqüentment amb dones hipertenses, diabètiques, obeses. Fins ara, els càncers es tractaven segons el seu origen, però l'estudi genètic de la malaltia ha permès millorar el seu coneixement. Ara, la teràpia es pot dissenyar després d'un examen molecular del càncer de cada pacient. A vegades, dos càncers que tenen la mateixa imatge al microscopi tenen biologies molt diferents. Les alteracions moleculars el que ens permeten és reconèixer entre aquests càncers que poden semblar-se aquells que es comporten de manera més agressiva dels que es comporten de manera menys agressiva o bé aquells que seran resistents o no al tractament. Encara no es coneixen els motius exactes que provoquen el càncer de matriu i el seu estudi al laboratori serà fonamental per preveure com es desenvoluparà la malaltia. L'objectiu és aprofundir amb el coneixement de la imatge microscòpica del tumor i de les seves alteracions moleculars per identificar aquelles dones que tinguin tumors que siguin més agressius perquè rebin el millor tractament possible.